uns han tingut la copa de la vida arran dels llavis i han begut a ple. Felicitat i somnis han sentit a dins la sang com un bronzit d'abelles. I màgiques paraules han parlat en altes nits i conjurat aurores a no tornar, feliços navegant cor insondable endins i sense platges. Altres, però, la festa de la vida només l'han pressentida des de lluny, com una olor feixuga de magnòlies obrint-se en un jardí. Però llur cap dorm fatigat sobre l'espatlla trista i ploren sense llàgrimes als ulls i el cor els bat amb dolorós anhel, solitari i profund en la nit, en la nit fosca.